Acabem d'escoltar part dels dos tràilers que podeu trobar ara mateix a YouTube del projecte de la sèrie valenciana online Mas Amics, que ja sabeu, ho venim comentant tota la setmana, s'estrena el seu capítol pilot esta nit a la Casa de Cultura de Picassent. Tenim amb nosaltres al seu director, productor i guionista, Juan Carlos Pastor. Juan Carlos, què tal? Benvingut a Radio LOM. Hola, bon dia, què tal? Juan Carlos, nerviosets per eixa estrena del capítol pilot així a Picassent esta nit? Bueno, pense que sí, perquè nosaltres, en principi, la sèrie la vam pensar per als amics i els companys, o sigui, la família, però, no sé, se mos n'ha anat un poquet de les mans, pense jo. No sé jo la gent què opinarà aquesta nit, però bé, sí, nervioset. Com definiríeu la sèrie? Pues a veure, és una sèrie que reflecteix el moment actual que vivim, ¿vale? Està plena de malentesos, de despropòsits, de gamberrades i de situacions absurdes. No sé, són 5 amics, ¿val? Que per la decadència del país, pues, si bé no en els primers capítols, sí que més avant es veuran obligats a compartir piso, ¿vale? Con lo cual seran 3 amics, 3 xics i 2 xicones, i bueno, pues lo que això aporta, no? Viure 5 persones en una casa de diferent sexe, pues tots els bullits que ahí se poden armar. És una forma de trobar-li el costat positiu a la situació econòmica en la que ens trobem, llavors? Pense que sí. És un poquet de sucre, no?, a lo que tenim ara mateixa. Que, bueno, pues sí que és veritat que n'hi ha gent que no arriba a fin de mes, a final de mes, con lo qual és ixa la situació. No arribar a final de mes, però nosaltres ho veiem d'una forma caòtica, ¿vale? On no m'importa. Vull dir, no arriba a final de mes, però no m'importa. Me reunisc amb els amics, m'ho passe bé i a veure què passa. I d'on ve el nom de la sèrie? Mas Amics amb 2 S. Mira, a veure, Mas Amics em va sorgir el nom perquè, clar, després d'haver escrit el que és el guió, ¿vale? Pensi, a veure, quin nom li fiquem? Un nom comercial, ¿vale? Perquè més que amics, vale, pues jo pensi més que amics. No m'agradava més que amics, pues Mas Amics. Per què Mas Amics? Perquè quan van a conviure 5 persones en una casa, jo crec que traspassa la frontera de l'amistat, ¿vale? Ja no és tanta amistat, sinó que és algo més que amistat, ¿vale? Aquestes 5 persones van acabar unes en altres tirant-se del monyo, van acabar liats, les xiques i els xicons, bueno, lo que pot passar en la joventut, ¿vale? Per això ve el nom de Mas Amics, perquè no van a ser simple amics de colla, que cada un viu en sa casa, no. Van a ser més que amics, van a ser Mas Amics. Juan Carlos, Picassent s'ha convertit en el plató de la sèrie. Hi ha moltes preses a l'exterior, al poble? Pues sí. La veritat és que sí, nosaltres hem agafat Picassent com a plató. És el plató de Mas Amics, és Picassent. En principi vam pensar d'anar intercalant Picassent i Javia, perquè jo treballo a Javia, però és molt difícil transportar tot l'equip artístic, ¿vale?, hacia Xàbia, perquè l'únic que viu així sóc jo, con lo qual era més senzill anar jo a Picassent, i com vos coneguem molt bé Picassent, perquè són picassenties de pro, pues res, van decidir utilitzar Picassent com a plató. A veure, entre altres coses, perquè coneguem a gent, tenim amics que ens poden tirar un cable, coneguem a gent que té comerços que també ens poden deixar gravar allí, con lo qual, a part, Picassent per a mi és un poble molt bonic i podem utilitzar moltes localitzacions que van a fer dels planos pues algo bonic. Com s'ho va prendre la gent que vos veia gravant? Pues mira, ahí sí que tenim diverses anècdotes, perquè resulta que tot comença en setembre, ¿vale? El primer capítol començàvem a gravar en setembre de 2011 i anàvem no sé si coneixereu, el parc dels Majors, que està per allà per el sud, i clar, nosaltres buscàvem una zona tranquil·leta, ¿vale? Per a que no hi haguera molt de soroll, que no es poguérem molestar molt, i resulta que arribarem allí i clar, el parc de majors pues, són tots els majors molt curiosos, con lo qual ens veien en els micros, en les càmeres, acció, en la claqueta, tal,
i sí que s'acostaven i preguntaven, això què és? Això és per l'Alqueria Blanca? Clar, nosaltres, dins d'eixa conya, pues sí que teníem un amic que tenia el to de l'Alqueria Blanca al mòbil i res, pues l'enxufava i vamos, allò era un hervidero de gent. També després es passa el mateix quan anàrem al poliesportiu. Fora del poliesportiu n'hi ha un parc en una zona d'esquate, que és on se fica la gent jove, i sí que gravarem ahí una escena i també s'acostaren a preguntar, tal i qual. I nosaltres, pues, dins de la conya també, vam dir que era una escena de física o química. Con lo qual, els xiquets no són tontos i ens digueren física o química ja s'ha acabat. Clar. Con lo qual... I això. Bé, no, jo pense que bé, la gent ho ha agafat, s'ho ha agafat bé, perquè està acostumbrada també, així a Picassent tenim l'inquiet, i la gent està acostumbrada a veure a xavaleria per allí, pues, en les càmeres i rodant. I en quant als comerços, pues, per a mi s'ho han pres excepcionalment, perquè ja ens han cedit diverses cafeteries, una peluqueria, vamos, i inclús ara tenim aparaulat que anem a rodar no en Picassent, és en Sedaví, però en el club de boxa de Sedaví. Con lo qual la gent sí que està oberta a deixar-nos, a participar en nosaltres. Perquè pel que he vist un dels personatges és boxejador, no? Sí, o entrena, almenys. Sí, és boxejador. No hi ha boxejador, sinó que va a un gimnàs i sí que és el campió 3 anys seguits d'aquest gimnàs, vamos, a xicoteta escala. Però sí, la trama ve per ahí, perquè ell sap boxejar. Conta'ns un poquet o comenta'ns un poquet per damunt com és cada personatge. Hem quedat que són 3 xics i 2 xiques jovens que acaben vivint junts en el mateix pis per les circumstàncies econòmiques, però com són cadascun? Perquè segur que cada personatge serà diferent. Sí, la veritat és que sí. Tenim... A veure, el líder del grup, vale, es diu Chimo, que és el personatge que interpreta Alexander Évalo. És un xaval, pues això, el típic xulet del grup, el que sempre mira per dalt de l'ombra als demés i el que, com al ser guapet, pues sempre du a les xicones de cap. Sí. Vale? És un poquet el pilar del grup. Després tenim a Nacho, que és el paper que interpreta Dalio Marzo, que és un xic en una autoestima no molt alta, en quan li passa algo enseguida no sap com eixir de la situació, i sí que sempre està buscant trobar parella, perquè resulta que, bueno, només començar la sèrie ho deixen la seva parella que duia 5 anys, ell era l'amo de casa, no treballava, ja tenia la vida resolta, però per circumstàncies que el que vulga les podrà veure esta nit en els capítols que estrenem, bueno, pues se queda sense parella i té que, dins d'aquesta baixa autoestima que té que intentar trobar alguna xicona. Després tenim el tercer xic del grup és Cristo, que és el personatge que interpreta Juan Carlos Pastor, que sóc jo. I, bueno, este xic és el més listo de tots, ¿vale? És molt listo, té diverses carreres, és antropòleg, és mestre. El que passa és que el que té són molt poquetes ganes de treballar, ¿vale? Diguem que és el més gandul dels tres, i que sí que el criden per a entrevistes de treball per el seu currículum, però per H o per B pues, sempre arriba tard, no té ganes d'anar, bueno, sempre s'escabull d'aixes situacions. Després tenim la xica aixina més despendolada del grup, val? Que es diu Raquel i interpreta Mireia Sidera, que pues això, és la xica que va dur un poquet de cap en els primers capítols a 2 xics del grup, vale? Va armar ahí un poquet de jaleo entre ells, i està oberta a totes les proposicions. I si són indecents, pues encara millor. Sí. Ve de Madrid, vinga a estudiar una carrera, i com no tingui plaça per a la carrera, pues, va decidir quedar-se a viure en casa de la seva cosina Serra, que és l'última component del grup. Serra és el personatge que interpreta Maria Chanzà, i de Serra, què dir? Pues és una xica encantadora, sempre una sonrisa, disposada a tot, ¿vale? I a defendre qualsevol causa. Vull dir, és una treballadora social, està en contra del maltractament d'animals, bueno, ja saps, totes aquestes causes que dignifiquen a la persona. Això són els 5 personatges. Sí. Juan Carlos, per què fer la sèrie online? Que ja m'imagino la resposta, però per què? Sí, mira, el tema de fer la sèrie online és molt fàcil. Nosaltres som una productora amateur, no tenim ni un duro, no tenim producció, con lo qual, bé,
pues la millor manera de difondre el teu treball és via YouTube, via internet. Con lo qual, Sí. bé, és molt fàcil agafar, gravar, pujar un vídeo i que la gent ho veja. Nosaltres, en principi, la nostra idea era gravar els capítols i pujar-los per a que la família i els amics ho pogueren veure i disfrutar d'ells. No teníem ninguna altra intenció. Però, bueno, sí que a lo millor se mos ha anat un poquet de les mans per tot el tinglau que s'ha armat ara. També pot ser per la bona acollida que han tingut els trailers. I això, ho pugem a YouTube perquè no n'hi ha altra manera de fer-se veure. Ara mateix no n'hi ha altra manera de fer-se veure. Tu ja sabràs com està el tema de l'audiovisual en aquest país, con lo qual és la millor manera. Però, i de totes formes, vosaltres vos heu decidit a fer l'estrena a la Casa de Cultura. Per què heu decidit a fer això? Pues mira, jo t'ho comento. Resulta que després de veure, van pujar un parell d'anuncis, després de veure la gent, la demanda que tinguérem, i ho dic de veres, la demanda que tinguérem de per favor, volíem veure la sèrie, vam parlar en Jessica Marzo, que és la encarregada del teatre, és mestra de teatre ahí en la Casa de Cultura, i ens va proposar el per què no estrenar-la a la Casa de Cultura. Con lo qual, bé, nosaltres diguérem, bueno, pues acceptem el repte. Ens toca Jaume Sobrevela, el regidor de Joventut, i bueno, pues ens va proposar estrenar-la allí, que l'Ajuntament de Picassent ens anava a donar totes les facilitats i ens anava pues, a costejar un poquet lo que és el màrqueting, no? Lo que és la promoció, ¿vale? Els anuncis, els pòsters, les invitacions, el fotocall, vamos, tot. I bé, i així n'estem. Aneu a fer fotocalls, una forma un poquet original de donar-li ressonància i dinamisme a l'assumpte, no? Jo penso que sí. Penso que sí perquè, clar, nosaltres, la sèrie és una sèrie és comèdia, ¿vale? Pura i dura. Aleshores volem dur-ho tot a aquest extrem, a l'extrem de comèdia. I no volem que la gent vagi a la Casa de la Cultura, arribes, s'assenta en una butaca i veja un parell de capítols. Bé, vale, t'ho pots passar bé, però pense que per a la gent és molt més cridaner l'arribar a la Casa de Cultura, tindre un fotocall on pugues parar-te a fer-te fotos i per un moment en la teua vida te sigues algo important, saps? També la idea ve perquè nosaltres ja vam estrenar Amor meu, clar que sí, que era la primera comèdia que vam fer, cap al 2009. La vam estrenar més en petit comitè, en un grup de 50 o 60 persones, en un bar, en Nàquera, i vam decidir a ultimíssima hora incorporar el fotocall. Vamos, això va ser el éxito tremendo. Con lo cual, bé, li ho comentarem a Jaume, i Jaume va dir, clar que sí, enseguida, i això, i esta nit la gent que vaig pues, disfrutarà per un moment d'un fotocall que jo penso que no està a l'abast normalment de la gent de a pie. Juan Carlos, la sèrie està íntegrament en castellà o per el que m'ha paregut, pel que he pogut veure pels trailers, també té moments en valencià? Com ho feu? Treballeu amb les dues llengües? Sí. En principi la sèrie anava a ser tota en valencià, però dos membres del cast, dos membres del repartiment, són castellanoparlants. Con lo qual jo vaig escriure els guions en valencià. Després, a l'hora de la lectura conjunta de guió, em vaig donar compte de que ells no anaven a ser capaços d'interpretar en valencià, o sí anaven a ser capaços, el que passa és que a l'hora de la interpretació els anava a dificultar. Con lo qual van decidir, pues bueno, per què no? L'Alqueria Blanca és una sèrie, vamos, totalment assentada i és en valencià i castellà. La gent que viu al poble entén tant el valencià com el castellà, con lo qual jo no veig problema ninguno en anar combinant les dues llengües. Sí que és de veres que hem tingut algun problema, no problemeta, sinó algun compromís, perquè tenim gent de fora que està molt interessada en veure la sèrie, de les Illes Canàries, de Bilbao, ¿vale? d'allà de Galícia, con lo qual és molt difícil que puguen entendre part de la sèrie. Lo que sí que s'hem plantejat, no en l'estrena d'esta nit, però sí en YouTube, és ficar subtítols. Sí. Encara que això és un poquet una faena de xinos, però bé, anem a intentar-ho. Com m'espereu que vos acull el públic picassentí? Pues, a veure, jo espero que mos acullen com jo acolliria, no? un projecte de gent del poble. Espero que bé,
espere que bé, perquè ja que... Oh, a veure, partint de la base, que ells tenen que pensar o saber que és un projecte amateur de gent del poble, Sí. a partir d'ahir jo crec que van acollir-ho bé, perquè no és el mateix veure una sèrie que no coneixes els protagonistes que veure una sèrie que sí coneixes els protagonistes. De fet, no sé, les previsions estan aquesta nit entre 250 a 300 persones. Bueno, pues d'aquestes 250 o 300, més de la meitat són amics i coneguts, família, ¿vale? Con lo qual és molt difícil que acullin mal la sèrie. Sí que és de veres que després a l'hora de pensar a YouTube, pues ahí ja perdrem i la gent, pues bueno, pues potser ho segueix, no ho segueix, però pense que és un projecte per a la gent del poble. És un projecte per a la gent del poble perquè està rodat en Picassent i som gent del poble i entre nosaltres els tenim que apoyar. Quants capítols teniu ja rodats? Mira, tenim rodats 4 dels 8 que té la primera temporada. Sí. O sigui, ja esteu pensant en fer diverses temporades, no? Pues jo t'explique, resulta que el nostre pensament era fer una temporada i a partir d'ahí a veure què passa. Però Jaume Sobrevela, el regidor de Cultura i de Joventut, ens va proposar l'altre dia, atenció, i ho dic així davant de tots, i no m'escondo, ens va proposar firmar per a 3 temporades, con lo qual era dins de un poquet de la conya, és una botxeria. Sí. És una botxeria firmar per a 3 temporades perquè realment nosaltres no se dediquem a això, nosaltres en el nostre temps lliure és caps de setmana, quan ho gravem. Con lo qual, bé, si acabem la primera temporada, jo pense que sí que anem a acabar perquè tot va sobre rodes, pues sí que es va proposar fer l'estreno dels pròxims capítols en la torta o inclús en les festes de bous, con lo qual pues sí que tenim un vincul ahí que ens va... un estímul que ens va a permetre continuar en les gravacions. Més temporades? La gent ho dirà. La gent ho dirà perquè, clar, no anem a fer coses per a que després la gent no ho vegi. Pues a veure si ja sort esta nit en l'estrena i en el visionat d'eixos capítols. A veure si a la gent de Picassent li agrada, que de ben segur que sí, que al cap i a la fi, però això és una tasca de gent del poble feta també en el poble, i teniu sort, i aquest contracte que teniu signat per 3 temporades, per dir-ho d'alguna forma, se puga complir i ho pugueu també ampliar, que tal com estan les coses també estaria molt bé. Estaria fenomenal. És un contracte a nivell de paraula, vull dir, en to totalment distès, con lo qual... Però estaria bé. I també que la gent, pues, quan es veja pel carrer, escolta, pues diga, mira, estos són els de Llonganissa Productions, estos són els de... Doncs per a conèixer en personals de Llonganissa Productions i els protagonistes de Masamics, ja ho sabeu. Esta nit a les 10:30 s'estrena a la Casa de Cultura de Picassent, podeu visionar els capítols d'esta sèrie online, i abans teniu eixe còctel, eixe cava de benvinguda i el fotocol, que sempre dona gustet això de posar per una foto. Juan Carlos Pastor, director, productor i guionista de la sèrie, moltes gràcies per estar amb nosaltres i que tingueu molta sort. Gràcies a vosaltres. Vinga, adeu. Vinga, adeu.